Bueno, mai és fàcil convèncer el Pare Noel per a que vingui a Catarroja, però evidentment el Pare Noel passa per tots els pobles i per totes les ciutats i, com no, a Catarroja havia de vindre i el tindrem el dia 23 per a vesprada, recorreguent tots els carrers de Catarroja, i el dia 24 de matí també s'ha fet un hueco en la seva apretada agenda i el tindrem també de matí a la plaça Major per a fer-se fotos i a replegar les cartes de tots els xiquets i xiquetes de Catarroja. Des de la Regidoria de Festes i Joventut el que volen és impregnar el nostre poble d'aquest esperit nadalenc. Aleshores, a banda del mercat nadalenc i les ventes dels nostres comerços, tenim activitats per als xiquets i xiquetes del nostre poble. Tenim el Parc d'Oci nadalenc, però també activitats per als més joves, per als adolescents, que estan eixint de la nostra localitat a fer diferents tipus de jocs que ells mateixos han elegit, però també contem amb un concurs de decoració, de balcons, de betlems i també dels comerços de la localitat, perquè ja vos dic que el que volem és impregnar Catarroja d'aquest esperit nadalenc. Para un pueblo tan bueno siempre hay hueco en mi agenda. Mucha paz y mucha salud para todos. Bueno, hem demanat que se complisquen tots els desitjos dels xiquets i de les xiquetes i que tinguem molta salut a tot el poble de Catarroja. Sempre demanem molta salut i que tot el poble de Catarroja estiga content i feliç. La Casa de Joventut ja és una realitat, estan ultimant els últims detalls, el més segur és que per al gener ens entreguen ja l'obra. Ahir mateix a la Junta de Govern es va aprovar la licitació per al mobiliari i els aparells electrònics. Encara tardem un poquet en saber quina empresa i que l'empresa ens distribuïsca el mobiliari, però bueno, per a l'any que ve la Casa de Joventut sí que serà una realitat i podrem obrir les portes i podrem tindre aquest espai que els joves necessiten per a fer el que ells diguen. La veritat és que és un projecte que ha costat molt, però que al final és un projecte molt il·lusionant perquè damunt està fet des de la participació dels propis joves i la veritat és que estem molt contents.